dies, parlo des de Marrakech, estem a la plaça Gemma d'Efna, ahir vam arribar a Meralí, vale? I bueno, estem tenint molts problemes per entrar als hotels, vam tindre problemes per entrar a l'hotel, per a... bueno, moltes coses, vale? No estem gaire fins, perquè bueno, aquí a Marroc ja sabeu com funcionen les coses, no puc parlar obertament, no puc parlar obertament del tema, però bueno, vale? Que no, no està molt, molt fineta la cosa, i menys a Marrakech, que hi ha molta policia turística i això. Així que, bueno, intentaré ser discret, us vaig parlant durant el dia, vale? Un besito i fins ara. Aquí teniu una mica l'aspecte que té la plaça Gemma d'Efna, pel matí, vale? La plaça canvia de colors, bueno, i de moviment durant el dia, i bueno, ara sí que hi ha algunes cobres i això, però res, vale? La plaça Gemma d'Efna, la plaça més gran de tota Àfrica, i res, aquí estem, vale? Anem a la Cotovia, que és això, ell la podrà visitar, però jo no. Així que fins ara. Una altra vista de la Cotovia. Allà té algo que significava algo, me'n recordo de quan vam vindre amb la guia, amb la Ruth, però no me'n recordo, vale? I bueno, anem al bus turístic, que estarem més còmodes i de conya, vale? Així que fins ara. Bueno, acabem d'entrar al jardí de la Menara, el jardí més famós de Marrakech. I bueno, aquí estem. Ara que no me sento gens còmode en aquesta ciutat, no me sento gens bé. Ahir van passar moltes coses xungues, però bueno, per als nostres rotllos, el que vull dir. I res, la veritat que estic cansat i no tinc ganes de res. Així que bueno, aquí estem, a la Menara, a visitar els jardins. I bueno, però hem arribat a l'estany del jardí de la Menara, que és molt xulo, la veritat. L'aigua brilla molt, com podeu comprovar. De tant en tant salta algun peix, també, per menjar. I res, aquí estem sentats en les escales. Vull comentar, no estic gaire de bon humor. No me sento gaire lliure, si s'ha de dir la veritat. I bueno, estic a Marrakech, acabo de deixar a Dalí a l'estació de trens, ell m'ha dit cap a Meknès, a la ciutat, la vida torna a la realitat per amb ell, i bueno, jo m'hi quedo sol per primera vegada al viatge, perquè bueno, ara estarà en la Desi, just vaig deixar la Desi, que vaig començar amb l'Ali, i bueno, porto 13 dies aquí, pues, acompanyat, vale? Així que bueno, me quedaré un dia més a Marrakech, encara que no m'apeteixia, però bueno, ja que estic sol i ja no tindré més problemes d'aquestos dels nostres, doncs me quedaré un dia i intentaré gravar alguna cosa, vale? Així que una abraçada i passa bon dia, fins ara. Tenim una mica el que vindria a ser la ciutat nova de Marrakech, vull dir, és bastant moderna, bastant xula, vale? Després anirem per la Medina, veureu que canvia molt, igual que, bueno, igual que Fes i això, són bastant similars Marrakech i Fes, vale? I bueno, per aquí tenim la ciutat nova. La ciutat nova s'assembla pues, a una ciutat occidental, com podria ser Barcelona o... bueno, potser no tan a l'altura de Barcelona, però bueno. Podria ser una ciutat interessant, vale? Així que bueno, us vaig contant com me va el dia. Fins ara. I bueno, estic aquí entrant a una de les portes cap a la plaça Gemma d'Efna, que és bueno, el símbol de la ciutat. No veig bé, no sé si enfoque... no enfoque bon. Per què no enfoque bé? Ara, vale, no sé què, li costa una mica. I bueno, aquí tenim la plaça Gemma d'Efna, que és molt gran, és superguai, està plena de policia i està plena de militars també, dels turistes. Veieu allà allà és on va haver l'atemptat, al Cafè Argana, vale? Allà és on va haver l'atemptat a Algèria contra Marroc, i bueno, pues això, vale? Ensenyem una mica més de la plaça. Aquí tenim una mica... You want a cigarette? Okay, come here. Okay. Y bueno. Thank you. How are you? Un cigarette. Un cigarette, okay. But I record you, okay? For my blog, okay? Eso me mola, eso me mola en dinero, pero bueno, yo tengo un cigarro y ya está. Gracias. Hola, foto. ¿Tengo una foto? Okay, perfecto. Pero no tengo dinero, ¿eh? ¿Ves? El crack, ¿eh? Hablamos de...
pero bueno, ahí también te hace a tu animal, pero la puedes hacer mover, ¿eh? Hazla mover. Y bueno, aquí están, vale, la cobra. Están todo el rato buscando eso y bueno, pues aquí tenéis la cobra y re. Muchas gracias, amigo. Mica, lo que vendría a ser lo que son es el restaurante de Pelanit, que después el veureu, ¿vale? Bueno, ahora estoy una mica más animado, estoy una mica más suelto, ¿vale? Bueno, pues ya una mica de todo, como veis, ya les serfs, ya les monos, que es monos, pues bueno, no me agrada, ¿eh? Perquè estan lligats amb cadenes i no moles, saps? Aquí hi ha les dones aquestes que pinten les mans a les dones i que, bueno, s'ha de tenir molt cuidado perquè t'agarren i després no te solten, ¿vale? A les noies, no, a les nois no. ¿Vale? Bueno, pues aquí està, i aquí estan les paletes de suc, que ara me cridaran quan me vegin gravar, perquè aquí tothom me demana el quarto i res, això, ¿vale? La veritat que ella està demanant foto. Així que vinga, fins ara. Diego Costa. Diego Costa, muy bien. Que té una paleta aquí de... Que té una paleta de taronges i, bueno, m'ha fet aquest suquet per 4 dirhams i res, voy a probar. Mandarines? Ok, mandarines, pomelo. Hola, Diego Costa, ok. I, bueno, això, vale? No estic gaire de bon humor, però a veure si me fico de bon humor amb aquest mare. Muchas gracias, Diego. Hasta ahora. Un saludo a España. Chala, España, Diego Costa. Goodbye. I bueno, ara bàsicament obro la connexió per dir-vos que he batut el rècord mundial, el rècord olímpic de no beure ni birra, ni alcohol, ni res de res durant 10 dies, vale? Som dia 16 i des que començarà a desig el dia 7 que no bec ni birra, ni whisky, ni res de res, vale? Així que espero que la meva mare estigui orgullosa de mi, perquè això feia que no passava bé des que tenia 16 anys. Amb la qual, bueno, de puta mare, ¿vale? Me sento bé, però tinc una gana de fotre'm una birra que te cagues. Però bueno, com que anava me la li això, pues no... Pues no, no. ¿Vale? Així que res, un besito i a veure quan trenco ja d'una vegada aquest rècord. Així que fins ara, eh? I això al Jardín Majoret, Joan? No, eh? You want to say hello? It's for my fan. Aquí va el taxista, hello taxi. Oh. How are you? No. Okay. Okay, sorry. Ah, sí, es que no veo que la grabe ni re. I am very famous. Spanish actor. Yeah. You know, I'm like Alibaba. I bueno, per això, que m'ho dirigim al Jardí Majorel, ¿vale? Que són jardins que estan molt xulos, estan una mica apartats de la ciutat. I res, això m'ha costat 20 dirhams, que és una mica més del que em costaria si anés a Merali, però bueno, vale? Jardín Majorel, mini beautiful, no? Very. Ara pica la ràdio. I bueno, per això, vale? Que és un lloc espectacular i ara hi anem, vale? Així que un besito, fins ara. Entra als Jardins Majorel, vale? Els jardins d'Yves Saint Laurent, que va viure aquí a Marrakech, aquí tenia la casa i bueno, no volia marxar del... No volia marxar de Marrakech sense visitar-lo, vale? Així que, bueno, aquí estem. I no, res, anem a entrar una mica cap dins, que ara hi ha molts turistes, així que us vaig ensenyant. Fins ara. Bueno, anem a seguir el memorial de l'Yves Saint Laurent. El jardí és superxulo. Està tot ple de blau, allà està la seva casa, que després la anirà a veure. Ara no es pot veure bé, la càmera. I, bueno, hi ha molts turistes, no vull gravar ningú. Aquí teniu el memorial a l'Yves Saint Laurent, vale? No sé ben bé... Va morir el 2008 aquest home, a París, i va néixer a Oran. No sé si Oran és Marroc. Però aquí el teniu, vale? Anem a seguir una mica la visita per allà, a veure què hi ha. I bueno, pel jardí és tot així. I bueno, això val una pena no poder vindre a Melali. Estic molt trist avui, la veritat. Encara que ja he comentat que estic acostumat a aquest tipus de situacions, de relacions de viatge, comences i saps que s'acaben, però bueno. Això, vale? Això va dedicat a l'Ali. Segueixo aquí. Ara m'he de fer les fotos amb selfies, ja no hi ha ningú que em faci les fotos, ni res, una pena.
Y bueno, a ver si pueden pasar sin pillar ningún turista. Fueron aquí los bancos y claro, no se puede grabar. Pero aquí. Y bueno, aquí pues lleva como un estanquet. Veo que todo es blau. Es una pasada, la verdad. Es un raconet de Marrakech que, bueno, es una pasada. Está en teulat. Veo que está muy chulo. Y bueno, hi ha un estanquet molt xulo, amb els nenúfars aquestos. Jardí petitet, però molt, molt cuco, ¿vale? I bueno, està ple d'això. I bueno, supongo que el Sant Llorenç, pues, devia plantar aquí les flors i devia, pues, després veure quin era el seu olor i després fer les colònies i tot el tema aquest. Vale, però aquí està. Bueno, aquí tenim un altre raconet del jardí. Està ple de raconets, està superxulo, amb els peixets, els podeu veure aquí, molt tranquil·lets. I bueno, se respira molt bon ambient, és molt xulo, molt guai. I res. Hi ha un museu, però jo no entro perquè costa més quartos, vale? L'entrada és molt cara, i la costa 7 euros, i el museu val 3, amb el qual el museu Bereber, pues, com a que no. Així que res. Un lloc fabulós. Aquí teniu a mi, des de l'exposició, ¿vale? Love, a Torre Villalove, amb el qual està de puta mare, la veritat. I bueno, estaria bé que també el govern de Marroc, pues bueno, s'apliqués una mica aquesta exposició i deixés, pues, això, no? Estimar-se la gent lliurement, independentment de la condició en la que es trobi, ¿vale? Així que anem a lluitar per un món amb amor lliure, vale? Independentment de si ets home, dona, blanc, groc, verd, blau, és igual, vale? Amor al món, sobretot, i amor lliure. Així que fins ara. L'exposició de l'amor lliure. Jo pensava que aquest home solament feia colònies, però també pinta quadros, es veu. És que no sé ben bé qui és aquest home, vale? Aquí veieu la caixa Parlem. I res, molt d'amor, vale? Jo tinc molt d'amor durant aquests últims dies, però... Però bueno, no tinc la sort de poder seguir amb el mateix amor. Així que res, aquí estem, vale? I amor i pau, sobretot. A visitar el Jardí Majorel, vale? És un lloc molt guai, molt xulo, molt espectacular. Bueno, molt espectacular tampoc. Està bé, vale? I no res. L'entrada és una mica cara, val 7 euros, amb la qual cosa és una mica carillo, però bueno, és el que hi ha, vale? Així que bueno, anem a la Medina a veure si em deixen entrar i no res, vale? Així que un besito, fins ara, xau. Per comprovar, pues, me pico la jaqueta, igual que el color de les parets, així, veus, si ve la policia, em dic així. Em flipa amb mi. Em dic així. I no em poden veure, vale? Amb la qual cosa puc mirar a qui em doni la gana. Així que vinga, fins ara. Aneu passejant pels carrers de Marrakech, sabeu que és una ciutat molt transitada. Espera que ve la policia, l'ambulància. L'ambulància, eh? Aquí teniu. Veieu que és molt ampli, aquí està l'ambulància i res. Això, vale? Aquí pues me va a discreció, que res. Però bueno, molt xula la ciutat. Després de 10 dies sense beure una birra, pues ara veureu com agarro la birra. M'ha llamat una de les grans, que costa 5 euros, però bueno, és el que hi ha, vale? Aquí pues el govern pues fiqui les taxes molt altes, perquè clar, el govern no vol que se begui birra, però bueno. A la Medina no se pot trobar birra tampoc, però bueno, quan estigui a la ciutat de fora, doncs de puta mare, vale? Vull provar-la a la vostra salut, que fa 10 dies que no provo birra i em sembla que m'agafarà un reperús que te cagues, a veure? Home, sí, mira la barba amb la barba, se me queda tot així, en plan, espumilla la barba, de puta mare, vale? Si queda conya, fins ara. Hi ha una de les estampes típiques de Marrakech, que són els cavalls. Vale, podeu comprovar que els cavalls estan aquí tot el dia, no sé per què els turistes els agrada tant pujar els cavalls, perquè a part van amb làtigo i estan molt maltractats i molt malament, vale? Així que, bueno, això.
M'agraden molt els animals, però quan estan ben tractats. Quan estan maltractats no m'agrada, vale? Així que aquí estan els cavalls, que els fan... Els fan mal les cames, no paren de donar cops al terra i, bueno... I a part van amb làtigo, vull dir, no sé com ho poden trobar romàntic. No sé com la gent pot trobar romàntic això. Així que, bueno, aquí estan els cavalls. Els pobres cavalls. Aquí tenim una mica el que es veu des del meu hotel. De la ciutat de Marrakech, de la Medina. Allà està la Kutubia. Avui és divendres, dia de pregària, màxim. Ara ha callat la Kutubia. I bueno, allà està la plaça Gemma Lefna. I res, aquest és el terrasset que tenim ara al meu hotel. Un rotllo, bueno, un rotllo, una merda, però bueno. És el que té, ¿vale? És que l'hotel és un xurro. Però és que tinc moltes històries per contar Marrakech, saps el que vull dir? Però bueno, l'únic hotel que ens van acceptar va ser aquest i em van cobrar el doble, però bueno, és el que hi ha. Vale? Aquí teniu Marrakech. Aquí teniu l'entrada al Zoco, vale? Va molt xula. Veieu que fiquem que és gratuït prendre fotos, amb la qual perfecte. Perquè bueno, aquí és una mica complicat, perquè tothom te veu com això, com un... Un turista i tampoc una cartera amb potes, saps el que vull dir? I bueno, aquí teniu el rei, té la bandera de Marroc, que és molt xula també, i bueno, tenim una mica tot, vale? I aquí estan totes les paradetes, a veure si no podem gravar amb ningú, i mola molt. Aquí estan totes les imitacions, i res, vale? Aquí estem, al Zoco, no sé què. Fins ara. El que era el Zoco, ens ho fot per dalt perquè per baix hi ha molta gent, vale? I bueno, hi ha botigues de tot tipus i això, no m'agrada gaire gravar perquè, pues eso, no? Que hi ha molta gent. Però bueno, aquí estem, vale, a Zoco. A veure si puc gravar una mica més. Aquí a la tienda, ¿cuál es tu nombre? ¿Quieres salir? ¿Te importa salir? Sí. Vale, ¿cuál es tu nombre? ¿Mi? Sí. Real Madrid. ¿Ves? A le gusta el Real Madrid. Sí. Muy mal. Real Madrid es muy Real mal. Madrid. Pero bueno, explícanos un poco la calidad, a ver. Este la calidad mejor. Este la segunda calidad. Se nota, ¿no? Barata, por el... Calidad barata, sí, sí. ¿Sabes? No es igual. Ya se ve, ya. No es igual. Vale. ¿Ves? Este es diferente también, sí. ¿Eh? ¿Ves? Aquí Cataluña Mera. Es diferente, se nota, Mera. ¿Eh? Más en Marruecos. Vale, muy bien. ¿Aquí qué pone? 10 dirhams, ¿no? No, este la... Número. Ah, vale. 10, Missy. Pensaba que era 10 dirham. Digo, si son 10 dirham, te lo compro. Bueno, muchas gracias, ¿eh? De nada, amigo. ¿Tú no quieres comprar nada? No, que ya te he dicho que no tengo dinero. Vale. Gracias. Una zona ya fuera de lo que es el... La iShop, puedo comprobar con la cosa cambie, ¿vale? Y bueno. Torno acá para allá. Y aquí ya... Això és diferent, vale? Això és la part menys comercial, com si digués. Bueno, podeu veure una mica l'ambientarro que t'ha picat a la plaça, vale? Hi ha, pues, un munt de gent, podeu comprovar. Hi ha un espectacle de tot tipus i, bueno, allà està la Kutubia, molt xula. Passa ja per tot arreu. I hi ha de tot, vale? Hi ha la Kutubia, molt xula i molt guai. I no, res, aquí estem, a la plaça Gemma Lefna. Ara ensenyaré una mica l'espectacle. Els portals allà estan discutint. Sempre discuteixen aquestes dones. A veure si podem anar a la discussió. Foten uns quills que te caguen. I bueno, per això, aquí estan els restaurants i tot és molt guai, molt xulo. Aquestes dones discuteixen, sempre discuteixen aquestes dones. Aquí també tenim una cosa molt xula, que és una tradició. Jo vam estar jugant amb l'Ali i no vam pescar res, vale? Un pal i li va la Coca-Cola, però que és impossible, vale? Ho vam intentar fer i no va sort. I res, aquí les adivines que ahir li van ensenyar, li van endevinar el futur i moltes coses, vale? Però bueno, no aixeco molt la càmera perquè per a tots he de pagar un dirham. Porto la butxaca plena de dirhams, però no vull aixecar molt la càmera. Aquí veiem un detall dels detalls de la plaça, que tome. Yeah, I'm gonna give you money, don't worry. Veus com me demanen quartos? I bueno, per això, vale? Aquí està, l'espectacle. Dels diners, vale? Així que fins ara. El restaurant de Marrakech, que fa una estampa molt bonica a lo que és la... A lo que és la... Això, no? La ciutat. Està tot ple de vida, superxulo. Això va ser.
y súper guay, ¿vale? Ya están el zocos, pero me fue una mica de corte. Me fue una mica de corte brava, ¿vale? Así que bueno. Aquí está la señora, que ha venen, y bueno, voy a una mica de... Así que fins ara. El restaurant que siguen per a nit, ¿vale? Que pues bueno, costen la mateixa paradeta. Y re, yo no entraré porque realmente no tiene. No tengo ganas de menjar aquí, aparte ya he menjat, con lo cual pues re. Bueno, aquí son los restaurantes, me fue un té y me despedeixo llavors, ¿vale? Así que fins ara. Espera, eso de... A ver, ¿qué vol? ¿Que no tinc batería? Bueno, pues eso, que de aquí me despedeixo de Marrakech, ¿vale? Una ciudad de 5 estrellas, muy chula, muy guay. Pero bueno, acá están a 4 ulls, ¿vale? Así que bueno. Hello. Aquí está la señora. Very nice. Y bueno, por aquí está la señora, ¿vale? De Marrakech. Goodbye.